Benvinguts un any més en aquest acte solemne que fa el tret de sortida a les festes de Sant Cristòfol, l'acte de la lectura del pregó de les festes. Enguany, em plau representar-vos a dues persones ben singulars i molt estimades per aquest qui vos parla. La presentadora del pregoner, la doctora Dolors Marín, una historiadora consagrada, i el mateix pregoner, en Didac Martorell, un jove historiador que, malgrat la seva joventut, té, com ben aviat ens detallarà la doctora Marín, un historial ben extens i profitós i que de ben segur sentirem a parlar d'ell durant molt de temps. El pregó d'enguany té un títol llarg i també, per cert, amb l'autor ben singular. Margarita Leclerc i la revista Concepción Arenal, escrits 1927-1931, José Antonio Ruiz Rodríguez a Serenal. Dic que és curiós el títol perquè en una sola línia hi apareixen tres noms propis, el de Margarita Leclerc, el de Concepción Arenal i el de José Antonio Ruiz Rodríguez. I jo em demano, i quin interès poden tenir aquestes tres persones, aquests tres personatges, per nosaltres, arenalers i llumajorers del segle XXI i per la institució de l'Ajuntament de Llucmajor? Per quina raó hem decidit que aquesta fos la temàtica del pregó d'enguany? I això és, confio, allò que ens explicaran el pregoner i la seva presentadora. Comencem per el nom que més campanes fa sonar dintre dels nostres cervells, el de Concepción Arenal. A mi el manco me sona una mica d'haver escoltat aquest nom de quan anava a la EGB. Diuen que Concepción Arenal va ser una escriptora gallega que va viure al segle XIX i que va ser una de les primeres precursores del moviment feminista a Espanya. Diuen que va lluitar per trencar els cànons establerts per a la dona, que es va rebel·lar contra la tradicional marginació de les dones i que va reivindicar la igualtat entre homes i dones en totes aquelles esferes socials. Molt bé. Però Concepción Arenal, que sapiguem, no va ser mai a Serenal. Què la lliga, aleshores, amb aquest llogaret nostre? I doncs resulta que a Serenal, entre l'any 1929 i el 1930, es van publicar 16 números d'una revista que duia per títol justament el nom de la poeta gallega. I resulta que aquesta revista, Concepción Arenal, la va publicar una persona que es confessava seguidora de les idees de la poeta gallega i que aquesta persona, tot i haver nascut a Granada, resulta que en aquell moment vivia a Serenal. Aquesta revista, per cert, és la primera publicació periòdica de caire feminista que es publica a les Illes Balears. I de tot això confio que també mos ne parlarà el nostre pregoner. I aquí ens trobam amb el segon personatge del títol del pregó, Margarita Leclerc. El pregoner ens explicarà que aquesta granadina, nascuda el 1987, va viure a Serenal, com he dit abans, durant 3 anys. En aquests 3 anys va desenvolupar una important tasca cultural, social, política i literària. Margarita Leclerc arribà, no sabem per quines raons, a Serenal, potser després ens ho explicaran. Venia de Granada, venia de Barcelona, vés a saber d'on. Diuen que havia recorregut mig món. A Serenal, d'inici, es va allotjar a casa d'un conegut dirigent comunista. Li deien Ateu Martí. Martí va introduir Leclerc al cercle, per exemple, d'Aurora Picornell, un altre nom que té connotacions importants per tots nosaltres. Sembla que va iniciar fins i tot Aurora en el moviment feminista i en el pensament feminista. De fet, quan Aurora tenia 16 anys, el primer llibre que va publicar duia per títol La mujer es superior al hombre, estudio dividido en 3 meditaciones. En dit que es mos el senyala perquè el tenim aquí davant d'aquest llibre.
Aquest llibre va ser editat i publicat per Margarita Leclerc, per tot això també ens ho contaràs, Pregona. A Serenal, Leclerc, pel que sembla, no sap estar aturada. No és la típica dona de principis del segle XX, que cuida la casa, no. S'encarrega d'ajudar els pescadors, reclama al govern una millora, una reforma del Mollet per ells, col·labora en la posada en marxa de l'oficina de turisme i projecta la construcció d'un passeig que amb el nom que havia de dur de passeig de Jaume I el Conqueridor havia d'anar de punta a punta de la platja. En definitiva, Leclerc es proposa convertir un poblet de gent pobra, de gent molt humil, en un poble pròsper. I mira per on. Això no agradà a les autoritats locals. El batlle, aleshores, Miquel Mataró, inicia una creuada d'assetjament, avui diríem bullying, contra Margarita Leclerc. Justament, Pau Ramis Tomàs, que és el nostre pregoner de l'any passat, que avui no ha pogut estar aquí amb nosaltres i que s'ha disculpat de la seva absència. Per cert, el test que ja tenim a punt per facilitar-vos amb el pregó de l'any passat és molt més que un pregó. És una investigació exhaustivíssima i extensiva d'un període de la història de Serenal molt concret, la Segona República a Serenal. Un període truncat per un cop d'estat, sanguinari, cruel i absolutament injustificable, però bé, tot això és una altra història. En Pau Tomàs Ramis deia, escriu a propòsit de Leclerc, pàgina 241, i diu en Pau: a la tardor de 1930, el matrimoni Ruiz-Leclerc, després d'un fort enfrontament amb el governador civil del moment, el batlle de Llumajor i el secretari de Foment de Turisme, hagueren d'abandonar Serenal d'una forma imprevista i sobtada. Abans, però, i això ho recorda un altre llumajorè, un estimat Joan Salvà, que va escriure un llibre anomenat El precursor llumajorè de l'helicòpter, dedicat a la figura de Pere de Songuell. Diu en Joan, Leclerc tingué temps de ser una de les poques persones que dona suport des de les pàgines de la seva revista, Concepción Arenal, a les investigacions i treballs de Pere Sastre, en Pere de Songuell, quan aleshores gairebé tothom a Llumajor com que mig s'enreien un poc del projecte de fer volar una màquina. De tot això, sens dubte, en parlarà el nostre pregoner. De tot allò que envolta Leclerc a Serenal, de les reunions que feia amb la gent del poble, de les seves iniciatives culturals, socials i educatives, de la realitat del seu temps i de l'impuls que volgué donar a un moviment, el moviment feminista, que encara avui és i ha de ser central de les nostres preocupacions col·lectives. Jo, com a simple regidor que som ara mateix del consistori Llumajorè, sent que tinc l'obligació moral de recolzar aquest reconeixement institucional a la figura de Margarita Leclerc i també a la restitució, ni que sigui simbòlica, de la seva figura. Com a hereu institucional d'aquell batlle Mataró que actuà d'una manera tal vegada una mica caciquil o injusta, sent sobre les meves espatlles el pes i la responsabilitat d'expressar públicament una disculpa, un prec de perdó i el desig del ple reconeixement de la tasca que va impulsar Serenal Margarita Leclerc. I també un agraïment al pregoner per haver tingut el coratge, l'osadia, quasi, de proposar-se, essent com és el pregoner més jove de la història dels pregons de Serenal i de Llumajor, i de proposar també la figura de Margarita Leclerc com a la protagonista de l'acte d'avui. Ara voldria demanar que me permetéssiu llegir un petit fragment, no serà molt llarg. Diu, a principi del segle XX, Barcelona bullia amb els canvis socials provocats per la industrialització.
però també bullia amb inquietuds culturals i polítiques que representaven el trencament amb el segle anterior. Utopies, obrerisme, construcció de la ciutat. En aquest magma destaquen un grup de dones, la majoria d'elles oblidades per la història, que van tenir una presència real i forta en la construcció d'una nova societat. Dones que van trencar estereotips, que van assolir la capacitat i el reconeixement intel·lectual i que van lluitar per la independència econòmica i laboral de les dones, creant un referent que no podem ignorar. Aquestes paraules pertanyen a un llibre. El llibre es titula Espiritistes i lliurepensadores, dones pioneres en la lluita pels drets civils. És un llibre publicat el passat mes d'abril, per tant molt recent, per la doctora Dolors Marín, que tinc aquí a la meva esquerra. L'autora, de ben segur no pensava quan va escriure aquestes línies en Margarita de Cleric, però estic ben segur també que el que diu es pot aplicar perfectament a aquest personatge, que si més no el manco des d'avui passa ja de forma oficial a formar part de l'imaginari social del poble de Serenal. De Dolors Marín no puc dir gaire coses sense incórrer en la manca de tacte d'entrar en un terreny delicat i perillós, del terreny íntim i personal, perquè ara que no me'n sent ningú, us he de confessar que na Dolors és una molt preuada amiga de la família. Tant és així que fins i tot va oficiar de mestre de cerimònies el dia de la meva boda. Per tant, no és qualsevol. D'això fa 5 anys i és una altra història. I tanmateix va ser en Didac qui ens proposà que fos la doctora Dolors Marín la presentadora del seu pregó. I vaig pensar, ja tenim un embolic i un motiu per a les xerrameques en què ens tenen tan aficionats avui en dia a les xarxes socials. No em podrà sortir des de bo, però així mateix ho acceptarem. Bromes a banda, sí que val que la pena de dir que na Dolors és una ciutadana serenal, que viu molt a prop d'aquí, que és una historiadora que ha escrit un bon grapat de llibres, articles i documentals dedicats a la història de la Guerra Civil Espanyola, a la història de les dones en aquell moment, a la història de l'anarquisme, a la història dels moviments sindicals, a la lluita dels obrers, a la construcció, en definitiva, d'una societat moderna. És una historiadora que arribà a Mallorca des d'un poble, des d'una ciutat, l'Hospitalet de Llobregat, que, per si no ho sabeu, és la ciutat de Catalunya que té un percentatge de castellanoparlants més alta de tot Catalunya. I justament arriba aquí, a Serenal, on quasi segurament també és una de les ciutats, és un dels pobles de Mallorca que té un percentatge també més alt de castellanoparlants. Bé, ironies del destí, o els déus del destí, o no sabem què. El fet és que na Dolors és una dona compromesa amb la història del nostre poble, que col·labora amb associacions com, per exemple, l'Associació per la Recuperació de la Memòria Històrica de Mallorca i altres que tampoc no m'estendré de mencionar per no fer-ho més llarg. Tancant, per tant, un triangle els vèrtexs del qual van des del Ferrol de Concepción Arenal a la Granada de Margarita de Clerc i a Serenal de no sé què, que ja us ho contarà. I el seu marit per mig, que no sabem ben bé també com anirà la cosa. I si estic un poc afectat d'una vana presumpció, m'hi voldria afegir i tindríem un altre triangle que comença a l'Hospitalet i de l'Hospitalet arriba a les Meravelles, que és allà on en Didac va néixer, i acaba en qui us parla a Serenal avui, aquest vespre d'una lluna plena que ens depara tot de sorpreses que no us vull anticipar. Un triangle, per tant, que m'uneix d'una forma afectuosa i molt personal tant amb el pregoner com amb la seva presentadora. Per tant, d'aquesta manera, aquesta presentació, que havia de ser un discurs institucional i molt formal, acaba convertint-se en un al·legat molt afectuós de dos bons amics que a partir d'ara, si encara no ho són,
voldria que també ho fossin de tots vosaltres. Però com us deia, el títol deien que hi surten 3 noms i jo he parlat de 2 fins ara, Concepción Arenal i Margarita Leclerc. En queda un, José Antonio Ruiz Rodríguez. He dit abans que aquest senyor va ser el marit de Margarita Leclerc, o no? Quin és el paper d'aquest home en tota aquesta història? Deixeu-me que obri la porta a una incògnita que no me correspon a mi explicar-vos. Ja veurem què diu el pregoner sobre aquest personatge i quines són les raons que justifiquen la seva inclusió en el títol d'aquest pregó. Per acabar, i abans de donar la paraula a la doctora Marín, deixeu-me compartir un any més i amb molt de goig el crit de Visca Sant Cristòfol i visca S'Arenal. Moltes gràcies. Hola, bona nit a tots i a totes. Moltes gràcies per haver-me convidat a ser la presentadora del pregoner d'enguany. Jo no m'ho esperava, fa 4 anys que vaig arribar a S'Arenal, fa uns quants anys més que vaig arribar a la illa i sóc una més, ho haig de dir, vull dir, no hi ha cosa que m'agradi més que venir com avui i trobar els alumnes aquí fora, perquè sóc professora de l'Institut de S'Arenal, i em diguin allò de profe, és que tu eres Sare. Jo vaig dir, i això què vol dir? Sare, S'Arenal, o sigui que jo ja sóc una més de Sare, i ells em veuen com una més. Això per mi és un orgull, perquè com està explicant en Lluís, jo sóc de l'Hospitalet de Llobregat, no només és una de les ciutats on hi ha més castellano parlant, sinó que és la més densificada de quasi tot el món, diuen, com a densitat de població pel que respecta a l'extensió de la ciutat, i venia d'un lloc una mica difícil de viure, una mica inhòspit, però realment els que som d'allà ens hi trobem com a casa. Jo a vegades en broma dic que som Rolling Stones, vull dir, som canto rodado, som gent d'al·luvión, que dic jo, com totes aquelles pedres que arrossega el riu, però que s'hi queden, que hi estan bé, i quan vaig arribar a l'Arenal doncs ho vaig trobar més bonic encara, perquè vaig pensar, mira, sembla l'Hospitalet però amb el mar preciós davant meu i és un horitzó que no s'acaba, o sigui que jo de veritat que m'hi vaig sentir molt a gust, tant és així que de moment m'he quedat a viure aquí i m'hi estaré molts anys, o sigui que jo m'hi trobo molt a gust precisament per això, per la gent, vull dir, per la gent, perquè gent de tot arreu, primer eren peninsulars, en els darrers anys estan arribant gent, pakistanis, senegalesos, hindús, llatins de tot arreu, vull dir que S'Arenal és ja un lloc on hi ha una riquesa i una diversitat cultural increïble i penso que a la llarga això ens anirà bé. Vull dir, ara hi ha conflicte, és difícil, és dur, perquè hi ha lògicament una precarietat que l'estem vivint cada dia, vull dir, pel que fa a tot, però penso que la tasca de la persona que avui farà la conferència, penso que està ajudant a que cada vegada l'Arenal s'entengui millor. I per què? Bé, el Lluís us acaba de dir que jo sóc una persona que sóc historiadora. Per què? Perquè jo vaig entendre des de molt petita, des de que vivia a l'Hospitalet, que la nostra pàtria, l'única pàtria que tenim sempre és l'infantesa. L'infantesa és aquell lloc on hem estimat, on ens han estimat i on volem preservar, encara que sigui en el record, tot allò on hem viscut bé. La ciutat es transforma i les ciutats avui en dia es transformen ràpidament, però una cosa que ens fa estimar les ciutats és estimar el record d'allò que s'ha viscut, veure quina ha estat la transformació i el que és més bonic, veure que aquella transformació l'han fet homes i dones igual de pobrets que nosaltres, o a vegades pitjor, a força de feina, de treball, d'autoformació i una mica de tirar endavant. Quan estimem les ciutats és perquè les hem reconegudes, perquè les hem trepitjat geogràficament i sobretot perquè ens hem interessat per les vides, per les trajectòries, pels esforços d'aquells i aquelles que han estat abans que nosaltres. Com dic, aquesta feina de fer la història, d'intentar recuperar els rostres, les cares de la gent, però també aquells rastres, aquelles petjades que han deixat a vegades, és la tasca dels historiadors. Aquesta és una de les tasques
que jo, que vaig néixer a l'Hospitalet, un lloc on l'anarcosindicalisme va tenir una empenta molt important a partir sobretot dels anys 20, a partir de la vaga de la canadenca a Barcelona, que ara farà 100 anys, que es guanyen per primera vegada la jornada de 8 hores, i a partir de l'arribada a la gran ciutat a tota la corona industrial barcelonina de persones d'altres llocs d'Espanya, de l'estat espanyol, es crea una classe obrera molt poderosa, una classe obrera terriblement lluitadora, que està lluitant pel feminisme, pel lliure pensament, pels drets polítics i socials, i que serà anorreada, tots ho sabeu, a partir de 1936, al igual que va passar aquí a Mallorca. Va ser el meu interès des de molt jove, potser com en Didac també, investigar, preguntar als avis, preguntar a la gent major per mirar de recuperar, de salvar de l'oblit històric tot allò que havia passat. I com dic, per què? Perquè qui perd els orígens perd la identitat. Vull dir, avui en dia, amb aquest món tan canviant, la identitat cada vegada pensem que l'hem de preservar, però no per enfrontar-la contra els altres, sinó per sentir-nos a gust amb la pròpia identitat. Podem ser tots molt diversos, però viure molt bé tots junts i defensar i preservar les llengües, les tradicions, els costums i tot allò que ens agrada. Perquè un territori feble, un territori delmat, precari i contaminat no podrà mai sobreviure al que se'ns està plantejant avui en dia. Com podem transformar el territori, com el podem preservar? A partir d'una gran dosis d'amor, de respecte i d'estimació per la terra. I aquí entra en Didac, en Didac, que és el nostre conferenciant, que avui ens parlarà o no de la Margarita Leclerc, perquè ara ja el misteri comença, això és quasi una nit de misteri, marcada en les festes de Sant Cristòfol. Vull dir, en Didac és una persona molt jove, però que s'estima sobretot el seu territori, s'estima les meravelles, Serenal, els aiguamolls d'aquí al costat, tot el que ell pensa que s'ha de preservar, el dona a conèixer els seus veïnats, el dona a conèixer els mallorquins i, per què no, el dona a conèixer el món sencer a partir dels seus escrits meravellosos, perquè sent una persona tan jove és una persona que està treballant, i us ho dic de veritat, amb molta serietat i rigorositat. Fixeu-vos bé, perquè en Didac, que encara està estudiant, que encara no ha acabat la universitat, ja ha publicat un fotiment d'articles, de treballs, de recerques. És una persona incansable, no té res a veure amb un nini d'aquests que hi ha ara, perquè ell podríem dir ni descansa nunca, perquè no pares. Però a més el que més m'agrada d'ell és la gran tasca que està fent, perquè ho està fent amb una modernitat que no és gens carrinclona, ho està fent des d'una manera que a mi em sembla molt efectiva. Fixeu-vos bé, perquè està treballant amb alguna que és molt mallorquí, que és treballar sobre la tradició i el folclor. Ho tenim aquí a Mallorca, tenim una gran tasca de tots els folcloristes mallorquins sobre la toponímia, etc. Però ell ho està fent ja des d'un punt de vista molt més modern. Està treballant sobre patrimoni material, però també sobre patrimoni immaterial. Sabeu que l'UNESCO des de fa alguns anys està promovent tot el que seria aquell patrimoni intangible, allò que no es pot tocar, però que passa de pares a fills o de mares a filles. I tenim la gastronomia, i tenim el vers, i tenim la música, i tenim determinats costums o el sistema de vida, per exemple, que tenim a la Serra de Tramuntana, que també és patrimoni immaterial, perquè són formes de vida que s'han de preservar. I que perilla la serra, ho sabeu, que perilla molt. Vull dir, perquè no la cuidem com l'hauríem de cuidar. Com us dic, en Didac treballa aquestes dues vessants. Per una banda, el patrimoni material, ha començat a treballar ja sobre els trencadors de marès, d'aquí de Serenal, ha començat a treballar també sobre les toponímies, ja té escrit sobre això, ha començat, i avui ens ho explicarà, un estudi seriós i rigorós sobre la gent que van habitar aquí a l'Arenal i que van portar una lluita social, com seria el cas de la Margarita Leclerc, però per una altra banda també està treballant en patrimoni immaterial, a través d'investigacions que té en curs a partir d'unes beques que t'han donat per poder fer investigació. Tot això us ho posaré quan ho escrivim i ja serà publicat, però així no us cansaré. Però també és bonic veure com treballa el patrimoni immaterial a partir de les cançons, de l'obra escrita i sobretot de la seva activitat
com a músic, que el trobareu a vegades, el trobareu a moltes coses, fent sonar els flaviols, etc. O sigui, gràcies, perquè és bonic veure una persona que combina les dues vessants, una vessant molt seriosa, de fer investigació, d'anar als arxius, d'anar a les fonts, de passar-se hores i hores als vespres a casa seva davant d'un ordinador, però també la vessant lúdica i adreçada a les persones, adreçada a la gent, de fer sonar allò que fa tants anys que s'ha fet sonar i que no podem perdre, que s'ha de preservar perquè el dia de demà els seus fills o els seus nets segueixin fent sonar flaviols, etc. Fixeu-vos bé, perquè aquesta activitat de bon li ve, jo vaig pensar, quan el vaig conèixer vaig pensar, ostres, aquest noi no para, li ve sobretot d'una gran curiositat pel passat, això és el millor que li pot passar a una persona. Jo quan veig alumnes que tenen curiositat penso que se'n sortiran a la vida, perquè quan un té curiositat té ganes de fer recerca, busca els llibres o busca internet o busca les eines per satisfer aquella curiositat i va avançant. Una persona que va avançant és una persona que sempre tindrà molt perquè contínuament estarà enriquida. Jo penso que en Didac és un bon exponent d'això. Fixeu-vos bé perquè aquesta curiositat permanent i tota aquesta feina no l'eximeix de no tenir rigor científic i metodològic. Quan jo llegeixo els seus escrits, que me'n va enviar un caramull, al principi que feies lo dels trencadors, vaig veure que ell tenia ja, tot i ser una persona jove, molt de rigor metodològic a l'hora d'escriure. I per què? Doncs perquè ho tracta tot amb molt de respecte, perquè s'ho estima. Jo penso que això és important també. O sigui, no és una persona que fa un tema perquè està de moda, en absolut, sinó que realment fa un tema perquè li interessa, perquè se l'estima. Perquè no està de moda. Perquè no està de moda a vegades. I fixeu-se perquè avui el que ens parlarà, jo ja acabaré aviat perquè ell pugui fer tota la seva exposició, la seva ponència d'avui lliga una sèrie de temes que avui en dia també estan molt candents. Com ha explicat molt bé Lluís Segura, la seva ponència lliga el feminisme dels anys 20 i 30, aquell feminisme incipient d'aquelles dones que, pobretes, no volien res més que tenir accés a la cultura, que tenir accés a una formació, que tenir accés inclús a alguna carrera científica. Fixeu-vos que el màxim horitzó que podia esperar una dona als anys 20 i 30 no era ser metgessa, era ser infermera, o no era ser empresària, sinó ser bibliotecària, que és quan es creen les escoles de bibliotecàries o d'infermeres als anys 20. Fixeu-vos la idea de la dona per servir als homes, no com a capdavantera. Fixeu-vos que és un feminisme que no té res a veure amb el d'avui, és un feminisme de més baixa intensitat, però terriblement reivindicatiu, terriblement vindicatiu també, importantíssim, i que es lliga sempre a l'acció directa i a l'activisme social. Fixeu-vos bé, perquè una cosa que he trobat també que va molt lligada és la radicalitat del moviment obrer amb el que es diu l'acció directa al carrer, però també el moviment feminista, que és l'únic que empra una acció directa al carrer per fer el que sigui. Aquí a Mallorca, per exemple, tindrem les dones al carrer amb els rebomboris que hi haurà de la manca de subsistències l'any 1917, 18 i 19, que coincideix l'hivern amb la manca de carbó. Per què? Perquè se l'estan venent el carbó fora de Mallorca i surten les dones al carrer i surten els obrers al carrer. Les dones sempre les trobarem al carrer quan ja no poden més, quan no tenen menjar pels seus fills. Fixeu-vos com avui espero que sortirà aquí també una figura cabdal que l'ha anomenat en Lluís Segura, que és la figura que s'hauria de reivindicar del senyor Mateu Martí, que va transformar el seu nom en Ateu Martí. Es va treure la M, es va convertir en Mateu Martí, potser un dels primers naturistes i nudistes de ses illes, vegetarià a temporades, distribuïdor de la revista Estudios de València. Va tenir una idea genial, i és que quan una revista li van demanar una foto seva, doncs els va enviar una foto despullat, així és molt artístic, perquè es va mostrar tal com ell era. Aquesta gosadia, aquesta manera de ser desenfadada, aquesta manera de ser que avui en dia no ens estranyaria gens, perquè aquest senyor hagués pogut ser un hippie dels anys 60, o un punky dels 80, doncs pobret li va costar la vida, vull dir, perquè hi havia un caciquisme terrible, una intolerància terrible a la seva època, i Ateu Martí va ser dels primers que va ser passat a les armes, no sé si el 19 o el 20 de juliol, va ser dels primers detinguts. Com se'l va reconèixer? Per un anell que portava,
que portava un lema de la francmaçoneria. Van saber així la seva família, que ell era francmaçó i que era l'Ateu Martí. L'Ateu Martí, que fundarà una revista que es dirà La Sotana Roja, podeu imaginar de què anava, era terriblement anticlerical, i estarà amb una sèrie de persones. Ell vivia aquí, o sigui, vivia aquí a Seranyal, però estava en relació amb la gent del Molinar, amb les Roges del Molinar, amb l'Aurora Picornell, i precisament elles que participen en aquesta revista, que no es casen per l'Església, que bategen els seus fills i els hi posen altres noms, són de les primeres dones que seran detingudes i passades per les armes. Fixeu-vos bé, perquè quan tu no segueixes, quan tu contestes, encara que sigui petites desobediències quotidianes, vull dir el càstig que van tenir a partir de 1936, aquestes dones d'avançada, aquestes Roges del Molinar, el seu càstig serà terrible. Encara no hem trobat els seus cossos i dubto que els trobem mai. Fixeu-vos bé, perquè tota aquesta gent que col·labora, perquè amb el temps de la República intenten transformar el món que els envolta, el món dels obrers manuals, perquè tots ells són treballadors manuals, estan en un món de trencadors, de picapedrers, de mariners, de dones que treballen al tèxtil, que cusen a casa, algun sabater també, amb aquest món laboral terrible, vull dir, de moltes hores de treball. Aquesta gent intenten transformar allò que era la seva societat. Els anys de República són anys molt curts, molt tendres, però fixeu-vos que tenim els grans temes que ens tornen avui. Tenim el tema del feminisme i l'educació de les dones, tenim sobretot, importantíssim, el tema del lliure pensament, és a dir, pensar com un vulgui, tenir la religió que un vulgui, no necessàriament aquella que desobeeixen en aquells anys, per això es diu lliure pensament. També el tema importantíssim de l'educació integral. Per exemple, en Ruiz, abans de venir a Mallorca, ja havia regentat una escola integral a Sabadell, no sé si ho explicarà en Dídac, però hi ha tota una feina precedent de Margarita Leclerc a Sabadell, vull dir, fent una tasca educativa fonamental. Per què? Per què és tan important aquesta tasca? Per què no tenim escola pública? Avui en dia, per sort, tenim escola pública, tenim instituts públics, però en aquella època els fills dels obrers, com la meva àvia, van anar a treballar als 8 anys. Aquests nens i aquestes nenes, sense cap mena de persona que els ajudi, aniran a aquestes escoles que obrien voluntàriament molts homes i moltes dones, i era veritablement una vocació, perquè sabeu que si bé els mestres de l'Estat ja cobraven poc, aquests pobres que ho feien vocacionalment encara cobraven menys. I precisament quan hi havia moments de repressió en què es tancaven els partits i els sindicats, que eren molt sovint a casa nostra, les escoles quedaven immediatament sense els diners dels cotitzants, dels sindicalistes o de la gent dels partits, i es tancaven el que es deien les escoles neutres. Per què es deien neutres? Perquè encara no hi havia la paraula laica. Volien dir que eren escoles que no depenien de l'Església i que fan tota la competència al monopoli educatiu que va tenir l'Església i que quasi segueix tenint ara mateix. I fixeu-vos bé, perquè l'altra part d'aquest quadrat seria l'activisme polític. L'activisme polític, que en el cas de Margarita Leclerc bascula d'un socialisme cap a un comunisme, sembla ser. En el cas de Teo Martí sembla ser que era també bastant d'anarquisme o el que seria un llibertarisme. Serà anarquista després. Sí, després es farà anarquista, o sigui que... Per què? Perquè estem en un moment en què la gent està buscant, estan anant d'un sindicat a un altre, a vegades de la CGT a la CNT o al revés, estan buscant quin és el mitjà més efectiu per poder portar endavant una transformació social que, com sabeu, aquí a Mallorca va fracassar. Va fracassar estrepitosament. Per què? En part per la desídia del govern central, que va veure molt perillós el desembarcament de Baio aquí, va fer replegar en Baio cap a la península. Què va passar? Doncs que Mallorca es converteix en el gran portaavions que bombardejarà contínuament la zona republicana. Si les tropes, en vez d'anar cap a Madrid, haguessin deslliurat Mallorca, potser la guerra civil hagués anat d'una altra manera. Vull dir,
una cosa que a la llarga, d'aquí uns anys, això s'investigarà. Per què es va deixar sols a la gent de Baio? Malament. Hi ha qui diu que potser els hi feia molta por una història de països catalans, perquè Barcelona i València no havien caigut sota els feixistes. Si Mallorca quedava deslliurada, la cosa canviava. Van fer replegar en Baio i companyia, Mallorca queda perduda completament, ocupada també pels italians, i comença la gran repressió que tenim aquí a Mallorca, que encara tenim Llucmajorers que s'han de recuperar. Estan encara a les fosses comunes. Una tasca pendent, una tasca que us encoratjo a tots, perquè diuen que això és obrir ferides, no, això és tancar ferides, acabar ja reconeixent què va passar i una mica tancar. Jo ja li passo la paraula a en Dídac, perquè tinc moltes ganes de que ens expliqui què va passar, i sobretot no us explicaré el seu extens currículum, quan es publiqui la ponència ho posarem, fa 50.000 coses, ja us ho podeu imaginar, però ho fa bé. Llavors, com que ho fa bé, jo penso que ha de continuar. No vull ni imaginar quin monstruito se'n farà quan tingui 40 anys, perquè haurà publicat ja de tot, però bueno, agrair-li la tasca, el coratge i felicitar els seus pares, perquè és un orgull tenir una persona, un fill així, que es dediqui a la recuperació de la història tradicional, de la història popular, i que a més defensi les minories, les llengües. No he parlat de la tasca que fa a partir de l'associació occitanista també, o sigui que realment el que demostra és que és una persona que té una gran sensibilitat per tot el que són els problemes i la història social. Res més. Bé, jo duia un discurs llarg, intentaré llevar allò que és més, perquè ja són certes hores. Bé, començam. Benvolgudes autoritats, benvolguts amics. És per a mi un honor i d'un respecte enorme poder dir aquestes paraules avui entre vosaltres. Diuen que som el pregoner més jove de la història de Serenal. Per tant, els meus anys i la meva experiència no valerien l'exposició d'avui. En conseqüència, no parlaré de mi ni parlaré de cap iniciativa en la que m'he involucrat el poble, no seria just. La meva tria per aquesta ocasió ha estat la de rescatar una persona que forma part de la història del nostre poble, la qual tingué una activitat a Serenal tan intensa com important i tan important com desconeguda. Parlaré d'una activista, Margarita Leclerc, parlaré d'una època, la dictadura de Primo de Rivera, parlaré d'una idea, el progrés, parlaré d'una lluita a l'emancipació de la dona i parlaré d'un impediment, el caciquisme. Margarita Leclerc despertà el meu interès tot just vaig començar a investigar la història del nostre poble ara fa 5 anys. Els motius eren dos. En primer lloc, l'avantguardisme que suposava la seva obra i en segon lloc, que tot això hagués passat a Serenal i a més en plena dictadura. No era possible que Serenal començés als anys 60, no era possible que el poble que jo havia conegut ferit pel turisme no hagués tingut vida antany. Volia trobar les arrels del meu espai vital i vaig descobrir històries com que el 1500 abans de Crist s'hi feren coves funeràries a Can Vidriera, de vora Can Nostra, o que el segle XIII, abans que conquistàssim l'illa els catalans, hi hagué una incursió pisano-catalana que navegava pel Prat, per lo que és l'Albufera d'aquí. O que al segle XIV els trencadors de mares ja teixien el paisatge de la Marina, on la gent va nedar, que ara li diuen Sant Verí. Què més? M'he perdut. O que al segle XV hi havia un mollet per a desembarcar-hi blat, o que al segle XVI hi hagué una incursió piràtica a la guarda d'Espouet i feren captiu Antoni Salvà, o que al segle XVIII una munió de voluntaris estaven disposats a defensar de Serenal a Palma la incursió de l'exèrcit borbònic, o que al segle XIX s'anomenats republicans al poble i en sorgí el primer nucli urbà, o que el 1934 es començà a edificar una ciutat-jardí anomenada Les Meravelles i que seria on jo naixeria un 3 de febrer de 1993, en una parcel·lació de l'hort amb els molins més grossos de tota la contrada, Can Alsamora. Em precedeixen 31 pregoners als quals, gràcies a ells, s'ha escrit la història de Serenal, una historiografia que començà l'any 1975 amb el pregó de les Fires de Llum-Major, càrrec de Bartomeu Fontobrador, i que també continuaren les revistes Serenal de Mallorca i S'Unió de Serenal. A tots els pregoners que encara hi són, una forta abraçada. A tots els que no hi són, especialment Joan Ferrer,
que va ser pregoner el 2014 i ara s'ha fet un homenatge i és part d'aquí de vora, ara se diu part de Joan Ferrer, no seu, un pensament: continuarem escrivint la nostra història, company. Serenal du l'esquena molt d'any de vida, però la vida només ho és quan hi ha memòria. Vet aquí la meva proposta per a aquestes festes de Sant Cristòfol 2018. Facem memòria, parlem de vida. Visquen els barris i pobles de Serenal, visquen les festes de Sant Cristòfol. Aquest pregó jo el volia dedicar a ma mare i aquí hi ha dues frases molt curtes. A ma mare per ser 3 voltes rebel i per haver-me ensenyat a ser company de lluita. Bé, això haurem de passar així. Sí. Perquè no funciona molt bé. Intentaré fer molta de via per aturar-me en els llocs que siguin importants perquè no hem d'acabar a les 11. Part de l'estudi, la desaparició de la figura Margarita de Klerk i la seva recuperació. Segon lloc, Barcelona, l'aparició i consolidació del personatge. 3, Serenal, escrits feministes. I 4, Serenal, iniciatives veïnals i caciquisme. La primera part la passarem ràpidament. La passarem molt ràpidament. No se veurà bé això. Espereu un moment. Jo crec que ja sé que... Espereu un segon. Sí, però no s'ha vist. Ah, no? Control L. Va, mira, ara va bé. Sí? Ara va bé? Sí, així va bé. Això ja ho han ressenyat abans, per tant ho farem molt ràpidament. De Margarita de Klerk se n'ha parlat, abans que em parlat jo, no? En primer lloc tenim el comitè Girobion d'en Pere de Songall, que és l'única persona a l'època que li va donar suport, va ser Margarita de Klerk a la revista Concepción Arenal. En segon lloc tenim Margarita de Klerk literaturitzada. Sebastià Alsamora va publicar l'any 2010 una novel·la inspirada en els personatges il·lustres i mites de Llucmajor, com Maria Antònia Salvà, Pere de Songall, i partint de la imaginació feu ús d'un fragment del segon escrit en suport de Pere de Songall, publicat a Concepción Arenal. Aparegué el primer i el segon capítol a través d'un personatge anomenat Colau Peix Frit. Per suposat que no hi hagué cap Colau Peix Frit que escrivia a Concepción Arenal, ni era una revista d'una confraria de pescadors, com es diu a la novel·la. Bartomeu Fontobrador, és gràcies a ell que jo ara avui puc fer aquest pregó, gràcies a llegir el seu pregó de Fires de l'any 75 que em dona compte d'aquesta revista, jo ara avui he pogut acabar d'estudiar aquesta figura que ell tan sols va posar a l'abast de tots nosaltres. Després redescobreix Margarita de Klerk a través de Serenal de Mallorca, a través de la llibreria de Can Roca de Llucmajor, que per lo vist allà s'hi venia la revista, i de fet hi ha una de les notícies que surt dins Concepción Arenal que diu se venden en Casa Roca, Plaça d'Espanya, a Llucmajor. Això varen descobrir i varen voler posar a l'abast la revista, que en el final deien que sortirien fragments i en el final no va ser més que un anunci. Després ve la història del pensament a Mallorca, en el llibre d'en Sebastià Trias Mercant, que va morir el 2008. En el segon llibre de la història del pensament a Mallorca se cita el llibre que tenim aquí, La mujer es superior al hombre, interrogant, i parla de la cruzada del bien, un dels noms que veurem avui, no? En aquest llibre de Klerk es posa per primera vegada en valor com a pensadora. La valoració literària ara ve Namelina Correa Ramon, a través de, primer de tot, na Carmen Ramírez, que va fer un diccionari que se deia Mujeres escritoras en la prensa andaluza del siglo XX, 1900-1950, i diu, aquí hi ha aquesta dona que ha fet aquests escrits. Ella ho recull i en publica un parell. De fet, publica El hijo de Marta i Madre Carmen.
Arribam al primer escrit d'Aurora Picornell, es publica A la mujer es superior al hombre. Això ho varen fer en Josep Quetles i la Conxa Calafat, els que van descobrir la revista Concepción Arenal quan investigaven sobre Aurora Picornell. Van explicar que van trobar en el catàleg bibliogràfic cercant Picornell, sortia el pòrtic d'aquest llibre que el firmen Picornell i dues més, no? Marcelina Cáceres i Glòria Vilalta. T'hi fa molta via perquè això s'espanya. Després trobarem una tesi doctoral, apareixerà un projecte sobre dones escritores de l'estat espanyol. Després la Joana Maria Escartín Bisbal incorpora La mujer es superior al hombre a la bibliografia del cafè ocult, el mercat del treball de la dona en la Mallorca contemporània, però no en fa cap esment més que això. I finalment tenim les diverses publicacions digitals sobre la figura de Leclerc, que publica des del 2017 la neta Maria Teresa Ruiz Martínez, Maite, pels amics, que ha vengut de Madrid expressament per aquest pregó. Les publicacions, ha dit que avisi que ho sapigueu tot, que les seves publicacions es troben al portal Amazon i aquest cap de setmana seran gratuïtes per qui les vulgui descarregar. Moltes gràcies, Maite, muchas gracias. Bé, segur bé. Un poc tot, hi ha l'helicòpter, les Fires de Llum Major, l'Arnal de Mallorca, Aurora Picornell. I la Maite en els seus llibres. Barcelona, l'aparició i la consolidació del personatge. Vet aquí la sorpresa d'avui. És una sorpresa, però grossa. Margarita de Klerk era un personatge. Què vull dir amb això? Que no era cap dona, era un home. Era un home, no era un trans, no era un home trans, era un home que feia d'home, però va crear aquest personatge per fer difusió d'uns escrits que només amb aquest personatge podria arribar. Ell volia arribar a les dones fent feina per l'emancipació de les dones com a dona, com a home no podia. Aleshores va crear aquest personatge, un poc a l'enrevés de lo que feia Víctor Català, que es posava un nom d'home, i això aquest home fa l'enrevés per poder arribar a les dones. Jo m'ha sobtat molt i només ho vaig saber quan vaig conèixer la neta de Maite. Jo no havia sabut fins llavors que realment era un home i no una dona, perquè ho va amagar molt bé, molt va enganar fins al 2018 quan fer públic. De fet, quan s'ha parlat d'ella sempre s'ha parlat com a dona, Margarita de Klerk. En el pregó m'ho mostrava el Lluís, en el pregó l'any passat parla del matrimoni Leclerc-Ruiz, i ja parlaré d'això. Hi havia un matrimoni, hi havia una dona que va ajudar a construir aquest personatge, que era la seva dona. Molt bé, en José, o Josep, perquè en el principi escrivia en català, suposam que en el principi s'havia d'anomenar Josep, José Ruiz era germà d'en Dídac Ruiz, que resulta ser el primer Dídac modern, ja som Dídac, i el primer Diego que se canvia el nom per Dídac. Si no coneixeu Dídac Ruiz, que era un metge, coneixereu el cosí de tots dos, que era en Pablo Ruiz Picasso. Ruiz posa en marxa l'obra Max Bembo, una obra benèfica. Posar en marxa l'obra Max Bembo, una obra benèfica filantròpica en la qual crear escoles per a desemparats, escoles, en plural, en va fer una a Sabadell, però en va fer un bon parell. Seguint l'obra pedagògica del seu germà. També feu estudis sobre l'AMPA, és a dir, aquest baixos fons, aquesta classe social apartada de la societat, i sempre amb el pseudònim Max Bembo. Començava el 1907 i acabava el 1925, sembla que perseguit per deutes econòmics. L'obra de Bembo ha estat tractada de diversos estudis. Amb aquest nom feu assaigs com Misèria i Filantropia, a favor dels desamparados, La mala vida en Barcelona, La mala vida també era l'homosexualitat. Explica com vivien, perquè els homosexuals oberts estaven dins d'aquesta AMPA, i ell treballa tot això, no?
Doctrina Pestalozziana, Introducción a una historia de la doctrina pestalozziana y los orígenes del conocimiento científico en pedagogía, i publicar a revistes que dirigia per a promoure la seva obra, com Paracleto o La ciutat de los niños. Aquí tindrem La petita Europa, que sí que és en català al principi. Al principi escrivia en català, però ha mudat la llengua al poc temps i no la recobrarà mai més. Molt bé, en aquest estudi estudiarem tota l'etapa com a Margarita Leclerc, del 27 al 31, i passada aquesta etapa reapareixerà a Barcelona novament en nom d'home i fent escrits anarquistes. Comunista no ho va arribar a ser, crec. Amb el pseudònim José Antonio Manuel, quan va passar a ser anarquista, no? Després, té 3 etapes. Com a José Antonio Manuel dirigia una revista, Solidaritat Humana, que me'n recordo, Solidaritat Obrera, òrgan de la CNT, i a més d'això posar en marxa una col·lecció de llibres anomenada Biblioteca Anarquista Internacional. Va publicar llibres com L'anarquía explicada a los niños, L'anarquía explicada a las mujeres i Lo que debería saber todo anarquista, entre traduccions i altres, i de fet Ruiz té la particularitat que cada pseudònim seu marca una etapa de producció d'escrits i difusió d'idees ideològicament compactes i ben diferent entre elles. L'aparell de difusió, no obstant això, sempre era el mateix. Feia revistes com òrgan de propaganda, redactava llibres sempre moralitzadors i organitzava actes de força i inscripció col·lectiva a la seva obra. Per això pensam que al principi el personatge de Leclerc fou tan sols una aparició experimental pseudoliterària, és a dir, els llibres són a cavall entre l'assaig i la literatura, com aquest d'aquí, de Charlotte Corday, de la Revolució Francesa. Feia biografies que eren entre literatura i assaig, era més literatura que assaig. Per tant, va anar evolucionant cap a tesis feministes fins que a Serenal va elaborar la seva teoria. El descrit de Ruiz, en totes les etapes i de manera accentual, les darreres com a Margarita Leclerc i José Antonio Manuel, consten d'una clara intencionalitat de lideratge moralitzador, de tal manera que l'autor recorre constantment a l'exageració i la grandiloqüència. D'aquesta manera no observam un càlcul meticulós a l'hora de preparar la seva projecció al públic i veiem com s'autoalimenta de mentides o mitges veritats. És per això que tampoc posaria la mà al foc que el suport rebut, que afirmarà freqüentment, fou tan extraordinari com és presentat. El personatge de Leclerc que apareix per primera vegada a través de les figures de la Revolució Francesa. Bé, el tenim aquí. Va néixer a Màlaga, ell, no Granada, però és com una mescla dins la seva literatura del seu personatge, perquè ell va passar a viure a Granada. Això seria una de les escoles i una inauguració d'un teatre d'infants, series de baix a la dreta, ell, sou molt petit. Les revistes, La mala vida en Barcelona enmig, ja com a José Antonio Manuel. Molt bé. El personatge de Leclerc que apareix per primera vegada a través de les figures de la Revolució Francesa, una sèrie de biografies publicades en primer lloc a les pàgines del Diluvio, diari republicà castellà de Barcelona, les quals seran posteriorment reproduïdes a Concepción Arenal, La voz de Menorca i se publicaran uns quants llibres. Leclerc s'estrenà el 24 d'agost de l'any 27. Va fer un parell de llibres, Charlotte Corday, els noms els posava en castellà. Per tant, tenim Camilo Desmolins, Belsunce, El màrtir, Franklin el enamorado, Adal Lux, etc. La sisena i darrera entrega és André Chenier. Tots foren publicats en format llibre excepte Desmolins i Chenier. Bé, això. Ara és que veiem aquí, jo crec que ho poden passar més que res per sort. Va haver Llorenç Païssa, que va ser un crític literari, que és qui diu la mano paternal de Lorenzo Païssa me ha hecho surgir, i la va ser gràcies a ell és qui presenta Margarita Leclerc. Molt bé, La cruzada del bien. La cruzada del bien és un relat autobiogràfic en el qual li apareix per primera vegada una citació a la gallega creucista Concepción Arenal, que ja n'hem parlat abastament. El concepte de caritat és present a l'obra de Leclerc. Com a Max Bembo, José Ruiz ja ens mostra el precedent d'això en la publicació de l'opuscle Miseria y Filantropía, en el qual diu que per a ell pedagogia és caritat. El verdadero pedagogo ha de ser tan elevado del alma que llegue a extenderse por todo el mundo. Las esferas de la vida no guardarán para él ningún secreto.
todo le será revelado y pasará por entre las gentes dejando la línea inmaculada de su conducta que todos después seguirán. La darrera publicació com a Max Bembo és l'any 25, que són 2 opuscles que se diu La criminalitat, com se llega al crimen, i El argot de l'AMPA, que això seria un estudi dels noms que feia servir Sampa, de l'argot, que molt d'argot que feien servir actualment mos ve d'aquest argot que feia servir Sampa, que ve que moltes són paraules calors, del que parlen els gitanos. Margarita de Klerk la podíem definir com una novel·la basada en fets reals. El fort vincle que té la seva mare és molt probablement és real. Per exemple, en fou partícip important a les escoles de Max Bembo, sa mare, però de la història de les visites als presos que ens conta no en tenim cap prova palpable de la seva veracitat. Parla un relat que visitaven els presos talment feien a Concepción Arenal. Ruiz passà la infància a Granada, com s'explicà en aquests escrits, sabem que això és verídic, però va néixer a Màlaga. En el tercer relat, hi ha relats, no? D'una literalitat claríssima, Ruiz presenta l'encontre entre el personatge i el seu germà Bologna, presenta les bondats intel·lectuals de Dídac amb l'objectiu de crear un clima a favor d'ell entre els lectors. Sembla que Dídac tenia problemes amb la justícia que no són revelats, comprovant per tant que La cruzada del bien es tracta d'una sèrie de relats literaris autobiogràfics de personatges en què l'autor juga amb fets reals i ficticis. Es para de Klerk un movimiento de bondad hacia los que consumen sus vidas en las celdas donde la sociedad las encierra. És a dir, és la doctrina de Concepción Arenal, la concepció teòrica de l'Ejército del Bien. Bé, aquí tindríem els llibres, Lux, un article sobre, a propòsito de les figures de la Revolució Francesa, una ressenya a la dreta, a l'esquerra un anunci publicitari i enmig també. Bé, ara parlarem de feminisme. De no feminisme. La següent passa de Klerk per a consolidar el personatge fou dotar-lo d'aparicions públiques mitjançant conferències temàtiques de lectura de textos moralitzadors, les conversacions espirituals. Sabem per informació dels descendents que l'encarregada d'acudir a les conferències era la seva dona, Teresa Herrero Ruiz, que va néixer a Valls el 9 d'agost de 1887 i va morir a Caracas l'any 66. Ell no hi anava a les conferències. Una partida de les conferències foren publicitades a El Diluvio, unes quantes foren transcrites a la publicació de Carlota Cordé i unes altres posteriorment a la revista Concepción Arenal. Ara bé, la primera de totes la trobarem anunciada a La Vanguardia, que es feu a la Unió Cooperatista barcelonina El Reloj i la Dignitat. La temàtica fou sobre qüestions que interessen a la mujer. Aquest anunci es tracta de la primera referència a una qüestió de caire feminista que trobarem. És interessant veure com s'hi introdueix. Sembla que la temàtica de la dona, és a dir, els escrits moralistes pròpiament sobre la dona, no era en els principis de la reivindicació del personatge de Leclerc, sinó que fou ideada possiblement a partir de les lletres rebudes per la publicació dels primers escrits sobre les figures de la revolució. Leclerc s'alçarà com a líder moral i espiritual. Unas decían, ¿por qué tardaste tanto en venir a nosotros? El seu esforç començava a donar fruits. S'ha d'entendre que això ha significat que Ruiz ha pogut arribar a la dona com a dona sent un home. Les següents xerrades les trobarem ben ressenyades al Diluvio, la primera de les quals va ser publicitada el 24 de febrer i duia el títol A las puertas de la muerte, meditaciones sobre el problema que tanto pavor nos infunde, i que trobarem transcrita sencer de Concepción Arenal. Va ser dit el dia 4 de març al Centre d'Estudis Psicològics de Sabadell. En primer lloc es parla d'una nutrida representació del grup Margarita de Klerk de Sabadell, presidida per l'espiritista Pere Manyalic. Veiem com en poc temps Leclerc ha aconseguit un grup de suport i sembla ser entre els espiritistes de Sabadell. En segon lloc, hi ha un fet aparentment curiós, i és que la conferència no fou llegida per Teresa Herrero, com era de costum, com la primera de totes. Segons la família era analfabeta i Ruiz li ensenyà a llegir. Per tant, o bé encara no sabia llegir o bé no ho feia prou fluid com per atrevir-s'hi. De tota manera, a les següents conferències em sembla que sí que s'hi atreví, segons el que entreveïm de les cròniques.
De fet, això és graciós. A un escrit sobre els orígenes de les figures de la Revolució Francesa, Leclerc juga entre el seu personatge i la realitat del matrimoni. Diu, mi José Antonio leía, sabe leer, yo no sé, yo no sabré nunca. És a dir, ell, en Ruiz, parla de mi José Antonio Ruiz. És a dir, parla com si fos la dona i juga amb això, no? La mateixa conferència fou repetida, això, al Centre de Barcelona d'Estudis Psicològics, acompanyada per la Junta del Centre i la Federació Espírita Espanyola. De fet, tot i que no tenim cap constància que Ruiz fos espiritista, sí que hi ha textos com aquests que s'acosten clarament als postulats espiritistes. Creiem que Ruiz tentejava diferents moviments progressistes, car sabem que fou també maçó i amistançar amb els comunistes d'Esmolinar. No és que fou comunista, no he llegit, no he pogut saber res d'això. Jo crec que va conèixer Mateu Martí a través de la maçoneria més que del comunisme. No ho sabrem mai, però ho suposem. Bé, aquí és una referència clarament espiritista. Margarita de Klerk habló de la vida en que se pasa del cuerpo, pero hay otra vida en que el espíritu se pasea libre, sin trabas. Entonces empieza la verdadera vida, la del ideal, la verdadera ganadora de todos. Això és Teresa Herrero. Aquesta foto l'hem aconseguida ja, vull dir, en un període de res, d'unes hores, no la teníem i és molt bo perquè sé que quan presentarà Margarita Leclerc presenta aquesta foto, passada fotocòpia, passada impremta, no? Matrimoni. Molt bé. Els relats de la Cruzada del Bien i segueixen els recuerdos de mi infancia, una sèrie amb 2 relats publicats, El hijo de Marta y cenizas. Aquest segon procedent d'una suposada novel·la amb el títol Martina i de la qual Leclerc no publicarà més que aquest fragment. Segons diu Concepción Arenal, son recuerdos de mi infancia, conmovedoras narraciones de la vida de Margarita Leclerc. El hijo de Marta es tracta d'un relat infantil durant Max Bembo i durant Margarita Leclerc, ell se dedica molt als nins. Veurem que Concepción Arenal té una pàgina per a los niños. Aleshores, això és un relat infantil que serà llegit a la conferència en conferència del Centro de Estudios Psicológicos de Sabadell, cuya lectura fue interrumpida varias veces ante la emoción del público. Això diuen. I també de la cooperativa l'Amparo Obrero, el recitador Ramon Llopis. Aquest home va recitar un parell dels seus relats. A més, és molt probablement part dels relats que s'anuncia que es llegiran a la conferència La Flor de Mayo el 1 de maig. Tant aquests relats com la resta de textos de Leclerc estan construïts a través d'un estil que no trobarem abans en Max Bembo, ni després en José Antonio Manuel. Es tracta d'un estil basat en les frases sentència i l'ús exagerat d'espais de línia i paràgraf. Quant a l'estil narratiu, creiem que Ruiz intenta plasmar una visió femenina, alhora que se serveix d'aquest personatge per aprofundir en els seus sentiments més profuns, cosa que no han detectat a les altres èpoques. Tant a l'Hijo de Marta com a Cenizas hi ha la mort. La primera és el fill de la protagonista i la segona sa mare. El pare de Ruiz se n'anà a fer feina a l'Argentina quan ell era molt petit i moria allà. Sembla que això el marcà molt i ho volgué plasmar en tots aquests relats. Relats que parlen de mort i que són relats per infants. És curiós. Perquè hi cabés a la diapositiva, això és perquè vegeu això, per això hi ha tantes barres, perquè això són espais de línia. Molt bé. Al capítol relatiu a les conferències ja havíem vist la constitució d'un grup Margarita Leclerc de Sabadell, presidit per Pere Manyalí. No hem d'entendre aquest grup de suport com una cosa del no-res, sinó que forma part de l'estratègia de Ruiz per a justificar i expandir les seves idees. Dels grups tan sols en veurem la seva constitució i poca cosa més. A banda, l'Avinguda Mallorca s'encarregà de constituir-ne uns quants més. No m'hi dedicaré més. Serenal, escrits feministes. El matrimoni Ruiz Herrero, això sí que són els llinatges de veres, Ruiz Herrero, no Leclerc, Ruiz, com ell diu, vengué serenal el 28 a través del contacte amb Mateu Martí Miquel,
dirigent comunista d'Esmolinar que tenia un xalet avui desaparegut al poble. Martí als anys 30 potencià la lluita sindical dels trencadors de marès a la comarca. Fou perseguit i molt probablement mort pels feixistes de Serenal, que eren dirigits per Manolo Soler Montaner de Casa Poblera. Diuen que s'amagava a la cova d'Endurí, entre Serenal i Llumajor. Manolo de Casa Poblera, que qualque dia penso que s'hauria de fer un estudi important, va ser dirigent falangista a Serenal i ell va ordenar morts i sabem per testimonis que aquest home no anava de bromes i això. Per tant, a Serenal les cadenes Espitlerí, controlava tota la comarca. El matrimoni passava una primera temporada al xalet que s'anomenava Àlex Rouge i era l'actual cantonada del carrer dels Trencadors amb el carrer de les Balears, just aquí de vora. Diuen que a l'entrada del xalet hi havia dos pilars piramidals, maçònics, és a dir, la piràmide, no? El cas és que nosaltres creiem que Ruiz conegué Teu pels vincles que tots dos tenien en la maçoneria, més que pel fet que fos comunista. Fos com fos, això el feu conèixer Aurora Picornell, la qual l'ajudà a la projecció a la premsa dels seus escrits feministes. Una vegada passats uns mesos a Serenal, des de Més Terror Espiritual, Àlex Rouge, qui ho explica. Una vegada passats uns mesos a Serenal, el matrimoni decidí quedar-hi viure, afirmaren, per a sempre, i compraren una casa el mateix any a la plaça Nova número 6, a l'actual plaça de la Reina Maria Cristina, és a dir, plaça de Taronja, coneguda popularment, i establiren el domicili de les edicions Margarita de Clerc. De l'ajut de Martí i el motiu de la venguda en donen compte els primers i darrers números de la revista. També fou acollit pel serenaler Josep Montserrat Catany, Pep Martí, que militava una dècada abans a les Joventuts Socialistes de Llumajor. Leclerc batia Serenal com mi retiro espiritual i anaren a viure per tenir tranquil·litat, car se'ls havia mort un fill fa poc. De tota manera, creiem que hi tenen a veure també els autors econòmics que tenien. La diapositiva d'abans de hay lugares que son solas del espíritu, confortadores de almas, entre tanto recordad siempre este nombre, el Arenal. Pequeño como la palma de la mano, gana el mar que la brinda sus más emocionantes caricias. Esto no es mar, esto no son olas, son rizos de la inmensa cabellera del Padre Mar. Tots els escrits són així. Poblado de honrados trabajadores, han visto aumentar el caserío con los que edifican los enamorados de su belleza. Desde el mar, ganando la montaña, asciende por entre frondosos bosques de pinos. Entre estos pinos, besados por el sol, se guarda como joya, preciada y apreciada Àlex Rouge. Ara és un edifici de no sé quantes plantes, aquest xalet. Un desastre. La revista Concepción Arenal. I és una llàstima perquè no he arribat a veure cap foto, no sé si en tens cap, d'aquest xalet, però diuen que era molt guapo. La revista Concepción Arenal. Abans hem esmentat que Ruiz anunciava la projecció d'una revista, Resurrección, abans una de les coses que m'he votat perquè no ho he dit. Aquesta revista fou finalment batiada Concepción Arenal. Concepción Arenal es publicà de febrer del 29 al setembre-octubre del 31 i comptarà amb un total de 16 entregues, 21 números. L'objectiu era que fos mensual, però a partir del número 9 la revista es publicarà cada 2 mesos, a excepció dels números 12 i 17. Es tracta de la primera revista de la història del poble. Es venia a Can Roca, Llumajor, això ja ho hem dit. Actualment la trobarem sencera, si la voleu anar a llegir un arxiu. A la Biblioteca de Cultura Artesana tenim tots els números, i se pot trobar a la Biblioteca Nacional de Catalunya, l'Arxiu de Barcelona, tot això ja ho he anat a cercar un per un, i la Societat Arqueològica Lul·liana també en tenen un parell. Durant el transcurs de la revista sortiran uns suplements temàtics que aniran inclosos dins les pàgines de la revista. El primer dels quals serà Doctor Asuero, que després s'anomenarà ALMA, Archivos Latinos de Biopsíquica, nom que ens remet a la col·lecció de llibres Biblioteca Latina d'Estudios Sociales que publicà quan fou Max Bembo, i el suposat Institut Latino de Ciències Psíquiques que projectarà el principi del personatge i del qual no se n'arribarà a saber res més. Aquest suplement serà de caràcter temàtic sobre medicina i metges. El doctor Asuero, Bonian, el doctor Samora Ribas, el qual aconseguí que vengués a Mallorca a fer una conferència a la meva vida a Llumajor i a casa del poble de Palma, etc. No hi entram més. Segon suplement de Ruiz l'anomenarà aquesta vegada sí Resurrección, de caràcter purament feminista. Més que un suplement, però, serà realment un canvi de nom a la secció Pàgina para la mujer de la revista.
Bé, aquí tenim la portada de la revista. Si vos heu fixat, si heu reparat en la portada del pregó, era un disseny meu que canviava Concepción Arenal per Margarita Leclerc, i la foto d'enmig per no Teresa Herrero, que era l'imatge de la Margarita Leclerc, que és quan la presenten, Margarita Leclerc, que és la foto que hem vist abans. Bé, és interessant perquè hi ha un poema de Nana Maria Martínez Sagi, o Sagi, no sé com se pronuncia, que el dediquen a Margarita Leclerc, que se publica a Concepción Arenal. No entram, però que ho sapiguem. Bueno, él fa La voz que llama y dice: no venimos a combatir a nadie ni a recriminar a nadie, buscamos el principio de una época nueva. Eso es totalmente masónico. Nuestra posición es clarísima: somos educadores con un núcleo importantísimo de personas que nos protegen y alientan. Llamamos a todos. Como náufragos a playas hospitalarias llegamos, acogednos como madre cariñosa al hijo que le es querido. A la prensa, testimonio de simpatía, y que nuestro saludo, este primer y sincero saludo, recorra toda la isla, toda la nación, el mundo entero de los seres buenos, como homenaje cordialísimo. Al principio de tot, ved que viene una gran luz que no os ciegue, porque es la luz de bondad y de belleza. Totalment, diríem masònic, això, no? El tema de la llum. Molt bé, això ho passam així. Les revistes publicaran diversos dels relats ja comentats. Es publicarà més una oració a la pàtria d'expressió espanyolista, i en un sentit molt semblant publicarà també el Cántico espiritual a Mallorca, un cant de lloança a Mallorca en què fa un repàs per la història de l'illa, els topònims i els personatges històrics. Finalment, en volen destacar la Canción de los Molinos, un poema dedicat als molins del Pla de Sant Jordi, que és aquest d'aquí. No s'ho relat res, però vaja, la rueda roja, azul, grisácea, plateada, ha muerto ya. Parla de quan es viu, de la pagesia i de quan s'acaba, no? Canción de los Molinos, Madre Carmen enmig per mi, i La voz que llama. Conversaciones espirituales. Leclerc rep en els textos moralitzadors i es dedica de ple a la seva redacció i publicació, de manera que deixa de banda el format conferència que començà a Barcelona, amb aquest mateix nom. En trobarem unes quantes de les que... igual. Leclerc crearà el seu ejército del bien. Per a ell l'ideal del futur és la bondat i l'amor. Bondat, amor. Pilars. Pilars que només tenen les dones, però que durant l'emancipació, és a dir, la revolució social en el món, que només se podran fer a partir de les dones. Això diu ella. Espera, m'he perdut. Vaja, molt bé. Diu, la bondat és una característica que només han sabut tractar les dones i els homes han fugit d'ella i han creat les guerres. Mujeres que me escucháis, cesen vuestros dolores, vuestros quebrantos, abred el corazón al bien que os ama. Esto es lo que os elevará sobre el hombre. Si el hombre es grande, grande eres tú también. Por tu nombre solo se levantarían altares y cuando el hombre te contemple dirá: mujer santa he encontrado en mi camino. Mujer buena he hallado el paso. Y la tierra toda se estremecerá de alegría, porque serà el reino del verdadero amor. Per tant, veig com Ruiz proposa un alliberament de la dona partint del que creu que té la dona i pot aportar la universalitat, de tal manera que proposa un exaltament dels valors que creu inherents en ella i que s'han de despertar. Bàsicament el que fa és agafar els valors que tradicionalment el patriarcat ha adjudicat a la dona per empetitir-la, els capgira i els exalta, alhora que proposa treballar-hi per arribar a l'ideal, ideal i majúscula. Després tenim El eterno problema femenino, comentarios a la lucha por la emancipación de la mujer, un text que, conjuntament amb el llibre aquest, La mujer és superior a l'hombre, conformarà la teoria feminista de Ruiz, el divideix en 6 meditacions. En aquest text demostra com a les figures de la revolució un gran bagatge cultural, en un gest clar de fer de guia intel·lectual a la persona corrent. Cita dones com Susan Anthony, Mary Astle o Isabel Blackwell. Ell tot això el que fa és citar centenars de noms, per dir jo en sé. I jo, tu que ets el poble, t'ensenyaré la llibertat perquè jo en sé molt. Parla d'esperança de les dones i cada meditació és dedicada a una dona diferent. La segona meditació és dedicada a la seva filla Anna Maria, per quan compleixi 10 anys. Intentaré
que fa només fragments perquè trobo que és important. Eres aún pequeña, hija mía, hoy apenas si deletrearías esta meditación que te dedico. Guárdala como tesoro preciado y apreciado. Será un consuelo para ti, que tú no lo sospechas. Que tu primera lectura sean estas páginas que tu madre escribe para ti, tu madre, ¿no? Luego dadas a leer a todas las niñas que compartan tus primeros cariños. Ana María, no creas que estamos solas las mujeres. Hemos hecho cosas memorables que yo quiero recordarte. No debemos considerarnos como esclavas ni como dominadas. Muchas de nosotras han alzado su voz para que el fruto aportado a la tierra no cayese en esterilidades ni rocas. Frente al hombre, a las conquistas del hombre, nosotras ya podemos oponer el edificio majestuoso de nuestras ideas. No debes creerte inferior al niño que se te acerque a ti. El escudo de nuestra nobleza espiritual debes ostentarlo con el más legítimo orgullo. Tu padre, tu mismo padre, ha de prosternarse de hinojos ante las figuras que voy a darte a conocer. Han pasado la época de nuestra inferioridad. Pasó como una victoria del hombre. Has de pensar que entre él y nosotras solo debe existir la distinción única, exclusiva del talento y la virtud. Los privilegios creados, sostenidos por el hombre, pasan y desaparecen como todo lo que no se ha adquirido noble y justicieramente. Ahora en tu edad debe empezar a escribirse la historia de la humanidad libre. Hoy es libre de todo prejuicio, de todo error, de toda falta, de toda culpa. Yo no lo veré, hija mía. Estoy contenta de que tú empieces a verlo. No va tan deprisa el curso de la historia para que yo presencie nuestro triunfo, porque créeme, se aproxima, está cercano, lo presiento. No solo yo. Lo presientan cuantas mujeres luchan hoy como tu madre lucha, para mejorar las condiciones de tu vida, para asegurarte el porvenir basado en la santa igualdad de derechos y deberes, para borrar de una vez todo lo que desunió y distanció al hombre y la mujer, como tu madre, como tú harás. La humanidad nueva se está creando. Recuerda siempre estos nombres sagrados, inmortales, que hoy te presento. Tot això ho escrivia un home, no? Un home en aquella època, avui en dia no res de l'altre món. Tot seguit afirma: el hombre dijo a la mujer solo es un ser de sentimientos, la ciencia no será nunca su patrimonio, el hombre se equivocó como siempre, el talento será en los dos sexos, el saber debe unir los dos sexos. I posa exemples d'una vintena de dones il·lustres, etc. Stuart Campbell, Maria Cantoni, Sarah Auslin, Raquel Enriqueta Busch, és que posa un munt de noms. Jo crec que tenia un diccionari i els feia un buidatge, però vaja. Després, perquè els seus relats són filosòfics, per tant, hi ha un moment que ella mescla Plató amb el seu feminisme, és interessant, però vaja, que no hi entrarem. Continua, un altre relat. Yo digo solemnemente, la mujer es superior al hombre. Sobre el hombre me levanto para decirle, sobre tu pretendida superioridad está la nuestra. Nos levantamos precisamente en este siglo XX para que nos sigan. Altres meditacions les dedica a Clara Campoamor i a Aurora Picornell. Y diu, no ha habido hombre célebre que su vida no haya sido influenciada por una mujer. Bueno, després hi ha altres relats que no entrarem. Això és el que he llegit. Després diu una cosa que avui seria mal de justificar, que diu, la mujer fabrica pues les tesis feministes, ¿no? La mujer fabrica las cadenas que la esclavizan, crea ese eterna menor del hombre, considera al hombre como su eterno tutor. ¿Quién destruyó esta unión? Fue la mujer que desvió su camino, tal vez por el miedo al hombre. Nosaltres ho veiem com una manera de fer veure la dona que ha de ser ella que s'ha d'emancipar i que no val justificar-ho tot culpant l'home. Explica que l'amor és un bé que només tenen les dones i que han de fer veure la llum que desprenen els homes. No pidas jamás al hombre cuenta del estado en que estás, lábrate tu misma tu senda, emancípate tu. Veiem com malgrat tot la visió de la dona lliure segueix els esquemes heteropatriarcals. S'han d'enamorar d'homes, han de ser mares i han de construir la llar. Però és a través de la llar, de la casa, que se construeix el futur. Això ho agafa, no? Tampoc poden demanar massa més l'any 28, perquè jo trobo que ja és bastant interessant. Falta poc. Aquesta pàgina i posterior suplement, pàgina para la mujer, Ruiz escriu un text curt amb el nom Escuchad bien,
en que es dirigeix a la dona y qué ha de hacer para assolir l'ideal. Yo quiero que la mujer gobierne, pero para ello la mujer debe reformarse. Yo digo a la mujer rica, desprecia las joyas. Yo digo a la mujer obrera, no envidies a la poderosa y atraviada. No te humilles ante el marido. Para el hogar que construyes te precisa un hombre bueno. Si te rebaja, si te priva de ti y a tus hijos de lo necesario, ódiale. Este es un odio santo. Y hablo de mujer por clases, porque el hombre ha creado estas clases. La mujer no quiere diferencias, un mismo derecho, un mismo deber. Solo así la unión de los dos sexos es soportable. Dignifiquémonos, corrijamos el desorden que en el hogar, en la sociedad, creó el hombre. Solo así cumpliremos la alta misión de una liberación justiciera. És a dir, proposo la lluita de classes com a la lluita feminista. És molt interessant. Molt bé. Vots? Bé, això és important. No diu que sigui feminista, sinó que és abolicionista, perquè vol abolir les classes, vol abolir tot això, no? Todo debe caer para dar paso a la mujer que quiere ser libre. Això ja comença a acostar-se a l'anarquisme, todo debe caer, no? No sé. Però diu jo quiero la mujer en el hogar, perquè sé que ensenyaran els nins a ser lliures, no? I diu, debe alzarse el nou edifici que la mujer levanta. Bé, això podem passar molt ràpid. Aquest llibre, com que bàsicament ja han dit moltes coses sobre feministes, aquí diu altres coses però sobre el mateix. L'afirmació, el resultat d'aquest llibre, la mujer és superior a l'home, sí o no, és sí, ja l'hem dit abans d'una altra dissertació, per tant. Diu, resum d'això, tres citas. Todas vuestras leyes, vuestras constituciones, vuestros códigos han agrandado esta esclavitud, de la cual no sabéis salir, a pesar de los titánicos esfuerzos que hacéis para escapar de ella. Es en este sentido que la mujer se levanta para deciros, de esta esclavitud no nos culpéis, de este fracaso no nos hagáis responsables, porque nuestra ignorancia vosotros mismos proclamáis. Todo ser humano necesita ser libre, es así que la mujer es ser humano, luego necesita ser libre. Aspiramos a gobernar conjuntamente con el hombre el mundo. El llibre, una cosa que no he parlat, però vaja, va fer un diccionari, va començar un diccionari de mujeres célebres, 35 noms, no va passar de A a D, i res, la resurrecció. Arribam al final. Serenal, iniciatives veïnals i caciquisme. Vinga, això passarem ràpid. I si veniu l'any que ve, en el pregoner l'any que ve, podreu agafar la publicació i llegir en deteniment el que us interessi més. Penseu que és moltíssima de cosa que he hagut de sintetitzar i ha estat ben difícil. El noticiari de Serenal. José Ruiz no només establí el seu centre d'operacions a Serenal, sinó que s'interessarà pel seu entorn i intentar portar-hi el seu granet d'arena, alhora que intentava fer arribar el seu missatge a la gent a través d'aquesta implicació. De fet, abans de fer la revista començà la publicació de La Mujer. Arriba abans que la revista aquest llibre, no? I l'intercanvi de correspondència amb el Val de Llum-Major, Miquel Mataró i altres institucions per a que se sumassin a la seva obra. Primer signar com a Leclerc, les cartes manuscrites, les lletres, i després com a José Ruiz. Va veure, som com a dona, no me fan cas, a més si me fan cas com a home, i després veurem que tampoc li faran cas com a home. Per tant, no és una qüestió aquí de gènere. Volia que les institucions se sumassin a la seva obra. El matrimoni José Ruiz i Margarita de Leclerc, el matrimoni oficial d'aquí, de la revista, no els de veres, eren els directors de la revista Concepción Arenal. Volia arribar tan en fora que la seva dona figura el padró com a Teresa Margarita Leclerc Herrero, d'ofici escriptora, ell figurava com a mestre. Això no sé si ho mostra aquí ara. No, bé, hi haurà el padró després. Posar en marxa una assemblea... Aquí. Posar en marcha una asamblea de veïnats per envoltar-se del poble, de la qual en resultà la Junta de Engrandecimiento y Propagadora de las Bellezas del Arenal, que tenia Concepción Arenal com a guia espiritual i en la qual li volgué fer un homenatge en el seu 109è aniversari. Finalment fou posposat sense represa. Aquesta Junta, per altra banda, posà en marxa l'oficina de turisme de l'Arenal, radicada al seu domicili. També lluitar per una millora dels horaris del tramvia que eren publicitats a la revista. Per altra banda, a la contratapa de la revista s'anunciaren establiments com la fonda de Canagrina, el cafè de Cas Caragol o la barberia de Sebastià Fullana. És això d'aquí, no sé si ho veig bé.
negrina, són els primers anuncis publicitaris d'establiment de Serenal, és a dir, és pioner en moltes de coses, no? Durant la seva estada de Serenal, el matrimoni tingué un altre fill, que l'anomenaren Ángel Arenal, anomenats a Concepción Arenal i sobretot per a ser nascut a Serenal. Malauradament morí als 3 mesos. Es feu una processó i 2 infants varen portar el petit taüt fins al cementeri de Llumajor, des de Serenal. A Serenal, tot i que se'n projectà a principis del segle XX, no n'havia arribat a mai de cementeri. De fet, si miram els plànols de principis del segle XX, veurem Canya del Cementerio, d'aquestes que se n'anaven per mica cap a el que ara deien Son Verí, que molt alerta, Son Verí és quasi tota la part de Serenal de Llumajor, era Son Verí, Son de la Bau i després Son Sunyer Palma. Ara aquí sí que em vaig per les branques. Esperava. Bé, el noticiari de Llumajor bàsicament també va descobrir el talaiot que hi ha a Son Noguera, que ara és el polígon de Son Noguera, bé, és possessió, el va descobrir, el volia projectar com a turisme i tot això, i després les païsses i tot això, no? Iniciatives y noticias de Serenal. La Junta de Engrandecimiento y Propagadora de las Bellezas del Arenal. Una de les playes més belles, no hi duda, que és la de l'Arenal. Amb aquesta premissa, Ruiz llançà al públic la primera idea de turisticització de la zona, la primera idea de totes. Tenia un precedent que és en Gaspar Ben Nasser, quan fa la parcel·lació d'Espinà de Son Sunyer, com hem dit, Espinà de Son Sunyer és tota la part de Serenal de Palma, tot vol dir fins a la Torre Redona, és a dir, Can Pastilla, tot, la Ribera, Sometime, les Meravelles, etc. Montemar, que li deien fins al poble, i parla ell d'una Olímpia moderna i volia convertir Serenal com una Olímpia. Seria més o manco turístic sí o no, però vaja, com a projecte d'enfocament de no residencial i treballador hi ha aquest altre turístic que comença amb Margarita de Clerc, podem dir que és la fundadora de la idea del turisme Serenal, que vendrà posteriorment d'una altra manera, no? I va a qualque hotel, però la idea de turisme és Ruiz. Proposava un turisme que observés la naturalesa, tot i que també deia que s'havia d'engrandir en xalets, tota la platja. Parlava de Serenal com la perla de la Balia de Palma. Aquesta junta tindria la missió de projectar el turisme Serenal i en serien convidats els baldes de Palma i Llumajor. Es tracta de la primera iniciativa turística Serenal. L'oficina de turisme de l'Arenal i la guia turística de l'Arenal. Té com antecedent l'oficina d'informació de Coral Gables, per connectar la ciutat de Florida, fundada pels menorquins en Serenal. Ell tenia contactes amb sos patricis, amb George Merrick i no sé qui més, que són els que van muntar aquesta... Era com una ciutat jardí, no sé, bé. És igual. Ara ho hem mullat amb un altre, és igual. És que són moltes coses, Vaja, que va venir aquí a Serenal i va dir la plaça nova s'ha de dir plaça de Concepción Arenal. Hi ha d'haver 2 carrers, una Condesa d'Espoz i Mina, no sé per què, i l'altra carrer Ángel Arenal, encara no s'havia mort. La comissió de la Junta d'Engrandecimiento i tot això estava conformada per Damià Jaume, en Manolo de Casa Poblera, encara no havia matat ningú, o m'ha anat a matar perquè no s'avançar si matar ningú, però vaja. En Pere Montaners, Ferrer Vell, en Pep Martí, en Macià Pellicer, que era el propietari de la fàbrica d'electricitat, que després se queixarà d'ella. Antoni Tomàs, Baltasar Morera, Miquel Penya, no sé si és un dels pescadors, aquest Penya, Damià Coll Caragol, els Caragols varen ser dirigents comunistes a Serenal, Miquel Cardell, Antoni Baquer, Pere Clafagó, Gabriel Salvà. En medio de un entusiasmo delirante se dio por terminada la asamblea cuya fecha de 14 de febrero de 1929 quedará en Arenal como memorable. La guia turística, més tard rebé nom de guia espiritual d'Arenal, no s'arriba a fer. Passant ràpid. El passeig marítim. Es dona compte de la creació d'una via que unirà Serenal amb Palma, diu, dona compte a la revista. La carretera que unia de Can Pastilla a Serenal Poble està feta l'any 5, però ell parla de tot un passeig que se volia, tota una remodelació que se volia fer, i ell volia que fos un passeig, com ha dit el Lluís, de Jaime el Conquistador. Per què? Perquè l'any 1929 era el 7è centenari de la conquesta catalana de Mallorca, el rei en Jaume.
el tramvia Ruiz denunciava un canvi d'horaris del tramvia que feia que la gent havia d'anar. El tramvia que unia Palma en Serenal, sortien de Cort, arribaven fins a Coll d'en Rabassa, era elèctric, a partir del Coll d'en Can Pastilla, Coll d'en Rabassa, Can Pastilla, i a partir del Can Pastilla fins a Serenal, anava vorejant aquesta carretera just de vora, era motor, anaven cloves i això. El tramvia va durar de l'any 21 a l'any 41. Deia que la gent havia d'anar fent Can Pastilla i anar caminant, havia d'anar caminant de Can Pastilla i tota la platja, tot Serenal, fins al poble, per mort d'aquests horaris que havien d'esperar el tramvia, que no arribava i era més ràpid caminar, tots els 12 quilòmetres, són 12 quilòmetres, tots els 12 quilòmetres de Serenal. Vaja, el Pinar i la platja, l'engrandecimiento artístico. Ruiz parla de tot el Pinar de Serenal i esmenta en concret el de Can Vives, de Visu Nord, no sé quin és, que era molt guapo. No el saben situar. Por altra banda, denuncia que la part de Llucmajor y la platja ha sido destruida inconscientemente. Segueix. Se comprende porque para dar incremento al arenal, para conservar sus bellezas naturales, es preciso que sea un artista que la rija. No ha sido así y por no serlo, los escombros se han ido tirando a la playa. Se ha levantado un malecón indecoroso que la tapa y obstruye. Se ha construido un puertecito que ha acabado con la playa de Llucmajor. Se refiere a esa parte de Llucmajor, ¿no? Ha sido un atentado a la belleza y todo enamorado de la naturaleza debe protestar. Y todo. En tanto que nosotros no nos cansamos de propagar las bellezas del Arenal, gente intrusa va destruyendo su bosque, su playa. ¿Hasta cuándo? Nosotros levantamos nuestra firme protesta contra estos atentados a la belleza natural del poblado más poético de Mallorca y el más desconocido que nosotros vamos dando a conocer. En aquesta lluita, Ruiz intentà parlar amb els terratinents de la platja. És a dir, ens donen molt de noms que després podem connectar amb altres investigacions. Nalsamora, en Moner, Gaià, Vives, Bosch, Fortesa, Bastard, Mataró. Si sabeu una mica història nacional pot sonar aquests noms, Can Moner, un xalets que hi havia, que ara és per mi que és el riu Pala, no d'aquest, no? Etcètera, no? El Samora, que tenia les meravelles s'han fet damunt Can Samora, que eren els magatzems del Samora de Palma, on hi ha l'Institut de les Estacions, etcètera. L'escola a l'aire lliure, afirmar en una casa pequeña que apenas entra el sol, allí está la escuela, que no sé si és que no has comentat abans, d'acord. Y lo digo yo. Las clases deben darse al aire libre. La escuela debe hacerse a orillas de mar. Proposa la creació de la primera escola d'aire lliure de Mallorca, a imitació de les escoles de bosc que se feien a Barcelona, perquè deia que la mar no se podia fer perquè se tiraven. La mar de Barcelona, la platja de Barcelona era un vertedero, diu. S'hi devia tirar tot el clavegueram per allà. Vaja, diu que l'escola de mà, pongamos al niño frente a la naturaleza y le haremos un ser feliz. Proposa que sigui una escola per les cadenes, Espileria, Serenal i fins i tot Llucmajor. I diu que haurien de seguir les tesis de Montessori i d'en Pestalozzi. Els pescadors i el mollet, ja queda molt poc, Diu, gracias a nuestros esfuerzos, ja no sé per quina... Bé, 10 segons. És que som un poc malament. Vaja, trobam el trenet, el tramvia, allà. Sou molt blanc, allà el tramvia, un dels pescadors, els pescadors, aquí m'ha de dir molt de pescadors, la plaça Taronja, on va viure, i aquí documents. Bé, hi ha els estatuts de la Junta d'Engrandecimiento, tenim els estatuts fotocopiats de l'arxiu de Llucmajor i tots, que declararan il·legals per dos motius, ho he votat, però per dos motius, que la Concepción Arenal no té res a veure en Serenal i perquè el turisme l'han de fer les institucions, no pot fer la gent. Quines institucions? A Barcelona era la Societat d'Atracció de Forasteros i que a Mallorca era, ara no m'ho surt el nom, però vaja, encara és Foment del Turisme. I de fet va haver una lluita des de el foment del turisme, aquí comença el caciquisme contra ell per llevar-lo del mig. És a dir, no saben realment què començar, però al final eren tots contra ell, quan en els principis va el Llucmajor ben content i molt bé i tal i qual, no? Vaja,
Esquelosis Mollet. Gracias a nuestros esfuerzos se ha logrado poner sobre el tapete la resolución del estado deplorable en que se encuentra el puerto refugio del Arenal, al que popularmente se le da el nombre de Mollet. El comandant de Marina, Juan Nepomuceno, atengué la queixa que formulà. Denuncia que hi ha un podridero d'algues que ocasiona molta pudor i fins i tot diu que és un focus d'infecció. Un turista s'ha queixat també d'això. No sé si era cert, però diu, un turista se no s'ha venit a quejar a l'oficina de turisme, què tal? Avui sabem la gran funció ecològica que fan les algues, gràcies a la posidònia, quan se sequen. No és cap podridero ni són infeccions i de fet són molt bones i que les retirin fa que la platja es reculli. Són protectors, no? La Creu Roja, això s'explica ràpid però és molt important tenir en compte perquè diu, és una de les iniciatives més interessants. Ruiz aconseguiu una farmaciola gràcies a la casa Tort Matamala de Barcelona que instal·là a casa seva. S'oferia a la gent de Serenal, les cadenes d'Espitlerí i la pagesia, és a dir, fora viles. Una vegada fou mort Àngel Arenal, va fer un article explicant que hi havia una mancança mèdica molt gran. El primer metge el tenien a 2 hores. Diu que s'ha d'imitar el que han fet en Escoll d'en Rabassa, que aconseguiren un metge fix, el senyor Roca, gràcies a la voluntat dels veïnats. De tot això en sortí l'Assemblea Local de la Cruz Roja de l'Arenal. Mogué tota la burocràcia per aconseguir-la i aconseguir el permís de l'Assemblea Local de Palma, però fou aturat per les instàncies majors i la iniciativa fracassà. La Creu Roja estatal li va dir fora, va dir no. I això d'aquí, és a dir, anava per territoris, no? I l'Assemblea Local de Palma devia agafar fins a Arenal. I va dir, molt bé, m'ha pres perfecte, així no tenim manco espai. Des de dalt li van dir que no, perquè segurament a través dels cacics d'aquí que van dir aquesta persona per un dia se presentarà a les eleccions i me'l guanyarà, m'ho acabo d'inventar. La plaça del poble, la plaça que tiene el Arenal precisa de una reforma. La plaza, és a dir, és la plaça taronja, no n'hi havia d'altra. Dada su longitud, sin un árbol, con la hierba creciendo y una nube de polvo, más parece plaza de aldea montañosa que no la plaza del risueño caserío del Arenal. Caserío és el que diem en català llogaret. Així descrivia la plaça Nova, que aleshores era l'única del poble. La plaça dels Nins, plaça de les Copinyes, quan se coneixia antigament, Generalíssimo, durant el temps d'en Franco, vendria crec que els anys 30, i la plaça Major, que és la que tenim aquí, no sé quin any, però molt més tard, és una reforma per mi que ja en temps de la restauració borbònica que ara mateix patim. L'electricitat al poble és el darrer full. I és petit. Ruiz, espera. Bé, un moment abans, Ruiz denuncià la mala qualitat de la central elèctrica de Serenal de Pellicer, aquell que s'havia reunit en aquella reunió magna de Serenal, no? Alhora que anunciava amb alegria la inauguració de la nova central a les cadenes, el que ara se diu, el que sempre s'ha dit la fàbrica, i sort on era, sort de la fàbrica, no? Es posaren 3 fanals al carrer de Sant Cristòfol, i diu que feien molta llum i s'hi veia molt bé, 3, no? En tot el carrer. Qui sou de Serenal sabeu que el carrer de Sant Cristòfol és llarguíssim, ja no sé què devia il·luminar, per supos que l'església i el principi i el final, molt bé, però caciquismo puro y duro. Historia de una persecución en Mallorca. Com que ja deveu estar cansats, això ho he escrit, no jo també, molt. No ens estendrem amb aquest tema, ja cap. I tan sols ens posarem uns petits fragments que donen compte de què passar. La història compta en 18 parts que expliquen la seva arribada a Serenal, els projectes que començà i la persecució caciquista que fou sotmès. Hi ha molt de detalls i transcripció de correspondència amb altres càrrecs, no? Està superbé. No sé si hi ha altres exemples de persecucions caciquistes i que la persona digui ara ho trec tot públic, però vaja, jo m'ha impactat bastant. Diu, diré lo subratllat, apenas nos instalamos en el nuevo hogar que creábamos en Mallorca, pudimos comprender bien la tutela feudalista que se ejercía sobre los honrados vecinos del Arenal. Decidimos laborar por el hospitalario poblado que ya era nuestra pequeña patria. Que no s'infantés en el seu cas, del Serenal. No podíamos sospechar nunca que nuestras ansias de convertir el poblado a lo que artísticamente tenía derecho
iba a despertar contra nosotros no solo el odio, sino la venganza rastrera y servil de personas ignoras y sin cultura. Lo que verdaderamente escocía a Miquel Mataró Osvaldo y sus amigos era el nacimiento de un patronato de turismo, lo que diu de l'oficina de turisme Serenal, vol dir que fos patronato de turismo, que temían llegarse a eclipsar y poner en evidencia la labor que realizaban los que querían acabar el turismo en Mallorca. Los que querían acabar el turismo en Mallorca era el Fomento del Turismo, ¿no? Para ello. Citaríamos nombres, más vale que no los saquemos a la luz pública y que sigan beneficiándose de las generosidades turísticas. Cuando llegue la hora de hablar claro, hablaremos y desenmascararemos y volveremos a pedir la justicia que se nos ha querido regatera. No hi ha res més textos que és a dir, no va tornar a parlar clar perquè va haver de partir. Tot i que al principi tot semblava que anava bé, la cosa es cap girar, els estatuts de la Junta es prohibiren i es declarà la Junta com a clandestina, de tal manera que s'interposaren multes a Ruiz per mantenir-la. Els motius eren que Concepción Arenal no tenia res a veure en Serenal, no que ja he dit. Al principi, el governador civil, el senyor Lloses, no hi posà cap emperò, com es Valdo han dit, no? Ruiz explica que el Valdo Miquel Mataró fou qui s'encarregà de posar tothom en contra seu. Sembla que per recomanació del secretari de l'Ajuntament. No sé si ho he dit, però Miquel Mataró era del Partit Conservador. L'homenatge a Concepción Arenal també fou combatut i aturat per part del Valdo. També sembla que tota iniciativa turística fou aturada per molts del Fomento, que volien copar el monopoli. Ruiz en fa befa i diu que no arriba a la sola de sabates de l'Atracció de Forasteros de Barcelona. Diu que només feien fulletons i ja està, això és tot el turisme. Una vegada s'acaba la revista sobtadament, trobarem qualque lletra dispersa de propaganda de les edicions Margarita de Clerc, amb domicili al carrer de l'Església número 341 de Palma, que suposam que pot ser el passeig del Molinar. Finalment desapareixerà el 1932, reapareixerà com a José Antonio Manuel i morirà als 45 anys després de patir tuberculosi, una malaltia que ja arrossegava Serenal i que ja se'n dona compte a la revista. És indubtable que la seva dona, Teresa, o Teresa, devia ajudar molt en tota aquesta etapa de Margarita de Clerc, tot i que no en tenien constància per escrit. És curiós que el 1947 els tribunals feixistes el declararen en cerca i captura per jutjar-lo i per haver format part d'una lògia maçònica. El resultat s'encuentra en paradero desconocido. L'any 47, quan ell va morir l'any 32. Això eren les... Molt bé. I diu, contra estos... d'aquesta història de persecució. Contra esto yo iba yo a luchar. Todos los golpes por ocultos que lo diesen salían de ellos. Yo les conocía por la hipocresía y la maldad que rezumaba, pero al fin contra mí nada podían. Yo no era mallorquín. Ell és com acaba la revista, la darrera frase del número 21 de la revista és això, jo no era mallorquín. I per acabar, primer això, és que es veu molt malament. Història d'una persecució en Mallorca, el carrer de l'Iglesi, número 31, edició de Margarita de Clerc. Per acabar vol dir el següent. No hem de creure que la persecució política és cosa del passat. El 2018 Espanya té exiliats i presos polítics perseguits per les seves idees democràtiques. Mai més el lloc contra ningú. Moltes gràcies i bones festes. Bé, ja per acabar, donar les gràcies tant a Dolors com a en Didac, que gràcies història millor per dues coses. Una per haver descobert que la Margarita de Clerc era un home i l'altra per ser el pregoner més jove que ha passat per aquí. Per tant, gràcies, he passat molt de gust, encara que la figura valenta era Valdo, veig que no anava, no era molt de Valdo d'aquella època. Aquest Valdo d'aquella època. Didac, gràcies, enhorabona, i a tots els serenalers, bones festes, avui començant les festes patronals, bones festes, que disfrutéis i que lo paséis bien. Gràcies per... que m'entreguin el pregoner d'aquest record per estar amb nosaltres. Didac.
ja s'ha dit que portar molt. Bé, ho he dit tot.